i l'ocupació és el torn ara per al senyor Morera. Quan vulga. Moltes gràcies. La veritat és que la situació és dramàtica. El PP i el PSOE han fracassat. El PSOE con los brotes verdes, marginant el poble valencià en un model de finançació indigne, amb una nul·la inversió a casa nostra productiva, i el PP, pues en la festa, los grandes saraos, gastant lo que no tenim, de forma irresponsable, dient que seremos los primeros en salir de la crisi, però la realitat és que tenim més paro, més desocupats que la mitjana d'Espanya. És urgent un canvi. És urgent un canvi de model productiu. I en aquest sentit jo em pregunte, aquells que han generat la crisi i que no l'han resolt, mos van a treure de la crisi? El PP, el PSOE, estan en condicions d'oferir-nos una alternativa? Ja ho hem provat i hem vist que no profiten. No profiten. D'altres coses perquè jo crec que han perdut el sentit de la realitat i s'ha de xafar terra. Jo, a diferència dels altres candidats, sí que he muntat una empresa, sí que he treballat en el camp, sé el que és obrir un comerç, coneixes la realitat, però veig que així n'hi ha gent més preocupada de perpetuar-se en el càrrec públic que solucionar els problemes dels ciutadans. Miren vostès, afortunadament tenim uns grans empresaris i gent emprenedora i en capacitat d'eixir de la crisi que ells ens han situat. Per això és necessari canviar del model d'economia especulativa i recreativa per un model d'economia productiva i sostenible. Productiva què vol dir? Productiva vol dir que hem d'afegir valor als productes i serveis que generen les nostres xicotetes i mitjanes empreses, però no com vol el PSOE, precaritzant les condicions laborals dels nostres treballadors i empleats públics. Tirar-los mà a la butxaca per posar-ho en els bancs, en els grans bancs. És una vergonya que en diners públics 2.800 milions d'euros li volen entregar la CAM, la Caixa d'Estalvis del Mediterrani, a senyor Botín. Per això el Botín diu, no te vayas, Zapatero. Això quina broma és. Hem de fer una economia verda i que la taronja torni a tindre preu, perquè han arruïnat el camp valencià. I ara en l'acord de Marrós que ha fet el PSOE l'acabaran de fulminar. La taronja ha de tornar a tindre preu. Hem d'apostar per l'energia neta, l'energia solar, que és important, no la nuclear, dels xicotets i mitjans productors. Hem d'ajudar les cooperativistes. Hem d'ajudar a aquest moviment tan important que tenim, a l'economia social. Des de Compromís els dic que quan entrem a governar, el primer que farem és tots els enxufats, càrrecs de confiança, gent que no fa un brot i que està ple l'administració pública valenciana d'esta gent. I els diners que mos gastem pagant-li a Eccleston l'economia recreativa, aquests diners en bonificacions, en contractes, per a emplear a 50.000 persones en l'economia social. En Compromís és possible, però aquells que han creat la crisi no mos trauran de la crisi. Compromís té solucions per a crear ocupació i riquesa per a tots els valencians i valencianes. Gràcies, senyor Morera.